Si fem un recorregut per tots els parcs i jardins del municipi, podrem observar el lamentable estat de conservació en el qual es troben aquestes zones. La deterioració dels equipaments i mobiliari urbà és una de les problemàtiques més habituals que podem trobar. Bancs en mal estat, bruts i ratllats, papereres trencades i sense substituir, repletes de brossa. Xocs infantils amb astilles, llosetes alçades trencades, amb falta de neteja i fins i tot desapareguts, que a més de la mala imatge que produeixen, representen un autèntic perill per als xiquets. La imatge que presenten les zones atjardinades no és molt millor. La deterioració de jardineres i zones verdes és notòria. Els pocs cuidats provoquen en alguns casos la presència d'arbres i plantes seques, jardineres despoblades de plantes, recs trencats en mal estat i deficients. L'acumulació de brossa i excrements d'animals en les zones verdes és molt freqüent. En el Col·legi Públic Carraixet hi ha fang o terra seca on els gats deixen els seus excrements. Valles de ferro trencades, banys que no funcionen on la pressió de l'aigua és insuficient, sense biblioteca ni gimnàs on poder disfrutar de moments d'esplai i diversió, falta d'acondicionament en les aules, un menjador que necessita una millora i unes escales com únic accés als pisos alts, un centre que careix d'un pla d'emergència per a poder evacuar els xiquets si hi haguera qualsevol problema. Este és el CEIP Carraixet. Així és on deixem als nostres fills 10 mesos a l'any i sembla que parlem d'un centre d'ensenyança de finals dels anys 50. Com ja sabran, el conseller d'Educació en les anteriors eleccions del 2007 vingué a la nostra localitat a prometre una reforma immediata del col·legi, que no ha complit. Però a més de quedar-nos sense la tan anhelada reforma, hem patit durant estos 4 anys l'escàs o quasi nul manteniment que per part de l'Ajuntament s'ha prestat a les instal·lacions del Carraixet. Demostrant-nos així, el Partit Popular una vegada més, la poca sensibilitat i falta de responsabilitat cap als nostres fills, que tenen dret a rebre una educació en les millors condicions. És de tots conegut que avui en dia el mercat municipal està obert amb tan sols una parada en funcionament de les 12 que hi ha en les seues instal·lacions. Aquestes instal·lacions suposen una despesa per a l'Ajuntament, ja que les labors de neteja i manteniment del mateix, encara que són insuficients, corren per compte del consistori. Es podria pensar que aquesta situació ve donada perquè no hi ha ningú interessat en l'explotació d'aquestes parades, però no és així. Durant estos 4 anys, moltes han sigut les persones que han passat per l'Ajuntament a interessar-se a adquirir una d'aquestes parades com una alternativa a eixir de la desocupació. Però l'alcaldessa, en compte de fer tot el possible per facilitar a aquestes persones una eixida laboral, ha preferit optar per la via més còmoda. Ha ficat totes les traves possibles indicant-los que no es podia fer res des de l'Ajuntament per a l'adquisició d'aquestes parades. I amb això, la imatge que projecta és desoladora. Totes les persianes dels negocis tancades, inclòs el bar de la Barraca, un bar que ben gestionat per la seva ubicació, just enfront d'un dels parcs més visitats pels veïns del poble, podria oferir un servei als usuaris del parc que ara mateix no disposen. La ineficàcia del Partit Popular amb les seues competències ens ha portat també a veure com la major part dels basurers i contenidors subterranis projecten permanentment una imatge d'abandó, brutícia i deixadesa. Les labors del manteniment i neteja dels contenidors no es realitzen amb la periodicitat necessària, la qual cosa comporta a trobar-nos els nostres carrers amb contenidors anul·lats i en molt mal estat. Bé perquè la freqüència de recollida de residus és escassa o bé perquè els contenidors són insuficients. És habitual veure'ls replets fins i tot en ocasions amb tots els residus escampats pel carrer.
Aquesta situació comporta que els veïns d'Almàssera estiguen patint sobretot, en les dates de més calor, problemes de plagues sanitaris i mals olors. Les vies públiques del nostre municipi no han tingut millor sort. També han patit les conseqüències de la falta de responsabilitat i interès de l'equip del Partit Popular. Pavimentació en mal estat, fanals bruts, voreres trencades, passos de zebra que s'haurien de pintar, senyals de tràfic ratllades i en mal estat. L'escassa neteja dels arbellons provoca que molts d'ells es troben completament embossats amb el consegüent perill que això comporta. La plantilla de jardineria i manteniment segueix sent la mateixa que fa 4 anys, tant en quantitat com en qualitat. No és culpa de la crisi ni dels treballadors, sinó dels regidors responsables de dirigir i gestionar aquestes àrees, regidors que ho són del Partit Popular amb la seva alcaldessa al capdavant. Per tot això, no podem seguir permetent que Almàssera continuï amb aquesta deterioració. El nostre poble i els seus veïns es mereixen algo millor. És moment de dir ja n'hi ha prou. Junts recuperarem l'Almàssera que mai hauríem d'haver perdut, perquè junts podem. Ajuda'ns a aconseguir-ho.